Un dels casos més recurrents en l'estudi d'explanacions és el que va associat al projecte d'un vial. En aquest context, el més habitual és que la superfície a explanar no sigui horitzontal, sinó en pendent. En essència, la metodologia de treball serà anàloga a la vista en el tutorial anterior per a explanacions horitzontals. Però la determinació dels plans dels talussos ara ja no serà òbvia. Si l'explanació és horitzontal, qualsevol dels seus límits ja és una horitzontal del pla del talús que busquem. Per tant, per donar-li el pendent desitjat, només cal rotar la cara corresponent, prenent com a eix aquest límit horitzontal. Si, per contra, l'explanació és en pendent, per orientar el talús també caldrà rotar la cara entorn d'una horitzontal, però primer cal identificar-les, ja que els límits ara no són horitzontals. La solució al problema es basa en el fet que, en un mateix pla, horitzontals i rectes de màxim pendent són perpendiculars. A la figura volem determinar les horitzontals d'un talús de pendent P que parteix de la recta R, límit d'una rampa. Amb vèrtex a l'extrem superior A, considerem un con de revolució amb generatrius de pendent P i base circular sobre el pla horitzontal que passa per la cota de B. Si ara, des d'aquest punt, tracem les tangents a la base, les rectes resultants són les dues solucions possibles al problema plantejat. En efecte, si considerem les generatrius del con en els punts de tangència, és clar que són perpendiculars a les tangents respectives. Per tant, qualsevol dels triangles formats per R, una tangent i la generatriu corresponent determina un pla que compleix la condició de passar per R i tenir el pendent P. La tria entre una i altra solució dependrà de si el talús que busquem és de desmunt o de terraplè. En el següent exemple, resoldrem l'explanació d'una rampa de pendent constant amb terraplens del 100% i desmunts del 120. Per determinar les horitzontals, comencem per apagar el nivell del terreny, de manera que només veiem la superfície de la rampa. El que conceptualment era el con de pendents, a la pràctica ho podem reduir a la circumferència de base sobre el pla horitzontal de la cota inferior. Fem origen en el punt de dalt i, bloquejant, posem el centre a la cota inferior. Per al cas del 100%, el radi serà igual a la diferència de cotes. La capturem, passem el compàs a top i a codró fa bloqueig sobre la distància capturada, moment en què donem el radi. Fem ara les dues tangents. Tractant-se d'un terraplè, la bona és la de la dreta, però l'altra dona la direcció de les horitzontals del talús de l'altra banda, de manera que usarem les dues. Les movem al respectiu extrem superior de la plataforma. Ara les retallem i les encadenem perquè formin un triangle. Triangle que ja podem extrudir com a sòlid. I passem ja a inclinar les cares a 45 graus i a partir d'aquí seguirem el procés anàleg al que ja hem vist per explanacions horitzontals. Després dels retalls pertinents,
ja tenim els talussos de terraplè. Passem ara a determinar el desmunt. De nou capturem la diferència de cotes, però ara, en ser un pendent del 120%, caldrà dividir aquesta diferència per 12 i multiplicar-la per 10. Ja tenim la circumferència base del con de pendents i en fem les tangents. Tractant-se d'un desmunt, la bona ara és la de l'esquerra i, com abans, l'altra servirà per l'altre cantó. Però ara els col·loquem a les cotes baixes. De nou formem un triangle i l'extrudim com a sòlid. Atalussem els plans per l'angle corresponent al 120% i ja tenim el sòlid per obtenir els plans de desmunt. Un cop fets els retalls, ja disposem de tots els talussos, de l'esplanació, i podem completar el model activant de nou el terreny. Quan la rampa no és recta, sinó en corba, la superfície de l'explanació ja no és plana, sinó helicoidal. Els seus límits són hèlixs i seran també helicoidals les superfícies dels talussos. En aquests casos, el més operatiu és anar directament a determinar els helicoides. En un tram corb, els pendents de l'esplanació són diferents a una i altra banda. Per tant, els talussos no tindran orientacions simètriques a banda i banda com si tenien a l'exemple anterior. Caldrà, doncs, determinar-los per separat. En aquest exemple, hem aïllat un tram corb de l'esplanació d'un vial i anem a determinar la superfície dels talussos de terraplè tant de l'interior com de l'exterior de la corba per a un pendent que, per fer-ho fàcil, suposarem del 100%. Comencem traçant les rectes tangents en els respectius punts inicials a les hèlixs dels dos límits. Rectes que, per tant, hauran de tenir el mateix pendent que les hèlixs respectives. De la mateixa manera que hem fet abans, trobem les bases dels respectius cons de pendents. I en fem les tangents que, com abans, corresponen a les horitzontals del talús de terraplè de la corresponent rampa recta. En cada cas, la generatriu del con de pendents que passa pel punt de tangència és la línia de màxim pendent del talús pla, però alhora serà la primera generatriu del respectiu talús helicoidal. Amb una rotació podrem copiar en cada cas la generatriu a la posició final
per exemple, podrem resoldre la superfície per escombratge d'aquestes dues generatrius extremes seguint l'hèlix del límit. Ara les podem estendre perquè puguin tallar millor el terreny, i fet això ja tindrem les superfícies dels talussos de la corba i el procés continuarà de manera idèntica al que hem vist pels casos anteriors.